Rússia ha enviat els tancs al Kazakhstan per apuntalar un règim amic, igual que va fer la Unió Soviètica el 1956 a Hongria, el 68 a Txecoslovàquia o el 80 a l'Afganistan. Entre això i les converses sobre la situació a Ucraïna, sembla que estiguem tornant als blocs antics al món de la Guerra Freda. Joan Carles Peris. Doncs sí, en tot cas el que vol Putin és consolidar una àrea d'influència de Rússia en què el poder d'aquest país sigui inqüestionable, i això inclou, evidentment, els països de l'Àsia central. I sí, el diàleg sobre Ucraïna, que aquesta setmana tenia 3 cites decisives, amb Rússia parlant amb els Estats Units dilluns, ahir amb l'OTAN i avui amb l'Organització per la Seguretat i Cooperació a Europa, l'OSCE, deixa un balanç gens tranquil·litzador. La retòrica, en efecte, recorda la de la Guerra Freda. We are not dealing with other measures. We're trying to set our differences in a diplomatic way. If we fail, we should try to find other ways to provide the guarantees by other means. It seems that the risk of war in the OSCE area is now greater than ever before in the last 30 years. L'ambaixador nord-americà a l'OSCE ha parlat directament de timbals de guerra a Europa. Ningú no pot assegurar que Rússia no envaeixi Ucraïna amb les tropes que té instal·lades a prop de la frontera. El pretext que no ha rebut garanties que aquest país no ingressarà a l'OTAN. La resposta occidental serien d'entrada sancions econòmiques sense precedents que Moscou ja ha dit que equivaldrien a un trencament de relacions. A primer cop d'ull sembla clar que els uns i els altres hi tenen molt a perdre si s'imposa la via militar. Però el que aconsegueix Putin també és que Occident, i especialment Washington, tornin a fixar-se en una Rússia poderosa i intimidatòria que últimament es veia relegada a un segon terme darrere de la gran potència del segle XXI, que serà la Xina. Moltes gràcies, Joan Carles. Anem ara